Què em veieu? Sí? Sí o no? Sí. I també m'escolteu bé? Sí. Ai, que ha funcionat! Ha funcionat! I senten! Ai, és que és molt difícil, contactar amb els vius. Mireu, jo porto 300 anys morta i encara em costa tornar del més enllà. Bé, doncs si ens sentiu i em veieu, comencem, no? Benvinguts a la nit màgica del Prat Ocult. Aquest és un any molt especial per nosaltres, perquè celebrem 15 anys d'acompanyar-vos per aquest recorregut per la història del Prat. I per fer-ho, hem triat un escenari molt especial, la Ricarda. Un escenari que només vam visitar una vegada, el 2020 durant la pandèmia, que per sort també ja és història, tu. Aquest magnífic escenari ens ofereix l'oportunitat de fer un recorregut des del més antic fins al més modern, sense els salts cronològics que ens obliguen als recorreguts pel carrer. Està ben pensat o no? Sí. No ho volia dir, però... és cosa meva. Què us pensàveu, que els fantasmes no hi tenim res a dir del vostre present? Però si la història no para de repetir-se. Ai, mireu, jo us explico com va anar tot, val? Era de nit. I bueno, tothom dormia. Llavors jo la vaig veure. Un moment, és que necessito una voluntària. Per favor. Vinga, gràcies, reina. És que si no, no em puc posar jo amb la imaginació. Posa't aquí un momentet. Val? Aquí, tranquil·la. Val? Era de nit, us ho esteu imaginant, I jo la vaig veure. Val? Ella dormia. Dormia. Molt bé. I somiava. Mou-te així com... Mou-te. Molt bé. Perfecte. Estava somiant. Llavors jo vaig dir, perfecte, és el moment perfecte! Llavors em vaig aparèixer. No, dorm, encara no. Marga! Sí, dorm. Marga! Es diu Marga i treballa a l'arxiu i em van dir que havia de parlar amb ella. Marga! Ai! Veig que la liem aquí. La propera ho faré aquí. Molt bé, ho he fet molt bé. Escolta, Marga, aquest any hem d'avisar els millors personatges fantasmagòrics de totes les edicions. I han de ser dirigits per les millors direccions de totes les edicions. Sí? Molt bé. I no ens oblidem de les nostres mèdiums, les arxiveres que venen a totes les edicions i ens donen la tabarra històrica. Però bueno, que està molt bé perquè així aprenem alguna coseta també, Sí? Et sembla bé? Doncs un fort aplaudiment per la Marga, més gràcies! Així va anar. El que passa que la Marga, mitja dormida, doncs no us podeu creure que em va dir «Però tu qui ets?» A veure, un moment. Qui sóc jo? Home, la noia del pou, clar! Jo sóc la que va caure al pou del comú, que es va ensopegar, que això li pot passar a qualsevol, ja us ho dic jo, vale? Va ensopegar i vau caure al pou, i llavors el van haver de tapiar perquè ningú mai més hi tornés a caure i bla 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 bla. Si és que em coneix tothom, jo sóc l'estrella de l'espectacle. A veure, a més, jo des del 1742 la veritat és que no he canviat gens. Potser alguna caneta, alguna arrugueta, però fresca com una rosa. I cada dia més guapa, està malament que ho digui, però... Bé, em deixo de xerrameques, que teniu ganes de començar, i ens hem d'anar preparant. Així que jo vaig passant i avisaré a la gent que ja esteu a punt d'arribar. D'acord? Ah, important. Feu cas a les indicacions. Seguiu a les noies de negre que us indicaran el camí. Vigileu a no ensopegar, com em va passar a mi amb el pou i com li ha passat a l'amiga. Vigileu a no ensopegar i silencieu els telèfons mòbils. M'han dit que podeu fer fotografies i etiquetar-nos o alguna cosa així. No sé què vol dir tot això, però la Marga, així com mitja dormiscada, em va dir els hashtags són
Prat Ocult i FM al Prat. Així que no sé el que és un hashtag, però vosaltres ja sabreu. Molt bé, doncs gaudiu molt d'aquesta nit. Nosaltres hi hem posat moltíssima il·lusió i ens veiem al final. Al final del Prat Ocult, no de la vostra vida. Bueno, que també ens veurem. El Prat, tal com el coneixem avui, fa relativament poc tenia una fesomia molt diferent. Tot això estava cobert pel mar i tot era aigua. Quan els romans estaven pel Baix Llobregat, aquí només hi havia aigua, no podia viure ningú. En el segle V, és a dir, fa relativament poc, l'avinguda de Montserrat, perquè us feu un efecte, era una gran platja. La resta, aigua. Entre el segle VI i VIII, el sol va anar guanyant espai al mar i s'acabà consolidant el delta més o menys com el coneixem avui dia. En aquells moments hauria ser quan van arribar els primers pobladors al Prat, tot i que no apareixen documentats fins al segle X. Per tant, quan els romans corrien per aquestes conrades, els únics habitants del Prat eren els peixos. Hola? Això és el port de les sorres? És el port de les sorres? Sí. El port de les sorres? Sí. Però què ha de ser el port de les sorres si estem a una granja? Me cago en Júpiter, home! És que com m'està costant de trobar aquest lloc? El port de les sorres, el port de les sorres, el port de les sorres! No hi ha manera! I això que deien que era el més important de la Tarraconense. Però si això és el cul de l'Avern, me cago en Mercuri. Ai, Déu meu. És que aquests grecs encara presumien. No, és que els nostres ports són els més grans de tota Hispània. Papaioanus, Papoulus, Varoufakis. Què ha de ser un port important si no hi ha una trista vela? Mare meva, estem al cul de l'Avern. És que aquests grecs són uns entabanadors, són... No us diré el que penso dels grecs perquè ja canalla, perquè si no és que són uns liantes, uns entabanadors, ui, els grecs, és que no porten gaire bé lo de la romanització, la veu? Ens hem imposat a tot arreu i no ens poden ni veure. I això que nosaltres hem sigut molt respectuosos, Per exemple, a la seva ciutat, allà a Emporion, l'hem deixat intacta i hem construït la nostra al costat, perquè nosaltres no som racistes. Som ordenats. Això sí, la nostra ciutat l'hem fet amb les millors comoditats, perquè construint ponts, aquaductes, ports, carreteres, els romans som els millors. I ells encara es queixaven que els hauríem d'haver aniquilat per Mart, els hauríem d'haver destruït, hauríem d'haver deixat la ciutat en cendres, no deixar pedra sobre pedra! Perdoni, bon home! Perdoni, que té algun problema, que el veig una mica enutjat. Jo el puc ajudar en alguna cosa? Potser sí que em pot ajudar, senyor Estrafolari, no? Aquest paio que no s'ha mirat al mirall i em diu amb Estrafolari? Bueno, bon home, digui'm, l'ajudo en alguna cosa? Sí, ara que estem aquí en petit comitè, en intimitat, deixem que li expliqui la meva història. Ah, vale. Jo era un legionari de Roma, Sí. destinat a la Gàlia, de Quimotertia legione in Galliam. Todo por la Gàlia. Fatxa. Sí, però em vaig fer gran i em van llicenciar i em van regalar perquè em callés una petita parcel·la allà a Emporion, que dius, oh, Emporion, Emporion, quines postes de sol, quins paisatges de postal, que mediterràniamentum, sí, un desastre, que sembla que Aquiló, el déu del vent, i Neptú, el déu del mar, estiguin tot el dia a la grenya a veure qui fa més vent i més onatge, home, un desastre. Sí que fa vent a l'Empordà, sí, però bueno, és un paisatge magnífic, això no m'ho podrà negar. Jo sóc d'interior, Ah. de la Gàlia. A mi dona'm un bon senglar i un bon vi i deixa't estar les cervesetes a la Porta del Sol, home.
Miri, més val que vagi per feina perquè si no acabaré pitjor que aquest. Bon home, necessita ajuda o marxo? No, a veure si vostè em podria dir on soc Sí. i si vaig bé per anar al port de les Sorres. Ah, les sorres. Sí. Doncs, a veure, el que vaig ser sí i el que ja és no. Tu t'estàs quedant amb mi? No, Tu m'estàs vacilant? no. Que jo sóc legionari, eh? Ja, que jo ja. m'esmorzo a pegar com tu per esmorzar! Que te reviento! No, que només la volia dir, que sé una de les seves respostes i l'altra no la sé. Vale, sin sangre. Que recargolat, Sembla grec. No seràs grec. No, No seràs grec porque te reviento, te arranco el corazón. que no. A veure, que no ho sé, potser sí, perquè clar, quan va conquerir mig món, però no li sé dir perquè... Conquerir mig món, diu! Els grecs conquerir mig món. Pues si no saben fer res més que comerciar, escriure 4 tragedietes i res més. Si perden totes les batalles, home! No, bueno. Ah, Alexandre Magna no, Alexandre el Magne, diu. Alexandre el Magne, que li anaven un altre tipus de conquestes, no sé si m'explico, Ja. Així li va anar, mort als 33. Mira, com Jesús. Com qui? Res, un amic. A veure, bon home, miri. Som al Delta del Llobregat. Rubricatus. A mi m'han dit que això es diu rubricatus. Bueno, miri, vostè digue-li com vulgui, nosaltres fa molts anys que li diem Llobregat i estem molt contents amb el nom. Ara bé, això de les sorres, és que no sé què és, no ho he sentit en ma vida. Si busca un port, que és el que vol, la ginesta, està cap allà. No, jo vull anar al port de les Sorres, que m'han dit que cada dia surt un vaixell cap a Tarraco. Tarragona! Ara! Tarragona, així li diuen els Porra, nadius d'aquí. Sí, que m'han dit que és temps de jocs. I vull anar allà a veure si Venus més favorable i em marco un Alexandre el Magne. Saps què vull dir o no? Però així, doncs, no es vol quedar al Delta del Llobregat? Mira que és una reserva natural única en el món en espècies i en ecosistema. Tenim el Cota Blava, tenim la Ricarda, ara tenim un petit problema amb l'ampliació de l'aeroport i estem una mica enfadats, però a veure si ho podem solucionar. No seràs tu de l'Ajuntament i de l'aeroport? Però què dius? No estic entenent res del que diu. No, mira, jo me'n vull anar a Tarragona, que és temps de jocs. I hi ha un amfiteatre, i faran curses de quàdrigues i gladiadors. Jo no m'he quedat aquí si això és un pantà de mala mort. Aquí només hi ha plantes que tenen un pam de terra, ocells i mosquits. Sí. Molts mosquits. Aquest doncs s'hauria d'anar a Sant Boi, però no seré jo que li digui. Escolti, senyor, bona Tarragona, no? Sí. Doncs miri, facilíssim. Agafa el cotxe, surt del Prat, molt lluny, i s'agafa l'autopista i veurà un cartell molt gran que diu Tarragona. Doncs cap allà i no té pèrdua. Adéu. Que agafi el què? El cotxe? Què? Ah, que no té cotxe? Què dius? Home, no sé si ara arriba, però... A ver, César! Ara! Morituri te salito! Això sí, no cap allà! Cap allà? Sí. Adéu! Gràcies, maco! Per simpàtics. Adéu! Al Delta del Llobregat els romans havien creat l'ancoratge o port natural de les Sorres, que ja es coneixia des de l'època dels íbers, però van ser ells els que li van donar un gran impuls, formant part de la seva xarxa de comunicacions. Al port de les Sorres embarcaven bàsicament productes pel consum i el més freqüent era el vi que transportaven en àmfores. El període de major ús del port de les Sorres correspon als segles segon abans de Crist i segon després. Van ser 4 segles molt intensos fins que el port de Barcelona va començar a tenir molta més importància i aquest va quedar relegat. Tot i això, es va fer servir fins a l'edat mitjana. El port de les Sorres, recordeu que us he explicat abans de l'aigua i el delta, estava des de Castelldefels fins al Prat. I en tot aquest territori van quedar restes d'aquesta navegació. Aquestes restes van començar a aflorar sobretot a partir dels anys 50 amb les extraccions d'àrids per la construcció. Però va ser als anys 70 quan van començar a estudiar-lo a nivell científic. Avui dia, aquest jaciment que havia patit molts expolis és una àrea arqueològica protegida.
I com que esteu molt atents i molt bé i tinc el poder, us diré que amb el mateix ordre ens n'anirem cap allà. I recordeu que si ens posem així amples ho sentim perfecte, val? Anem cap allà. Vale, crec que estem tots. Bé, aquest territori jove no era fàcil per l'establiment humà. Hi havia freqüents riuades, aigua inundada contínuament, malalties, una terra difícil de conrear, però malgrat això la gent s'hi instal·lava i el Prat anava creixent. La població vivia d'una agricultura pobra, de baixos rendiments, que feia que la gent sovint passés gana. A més de l'agricultura, criaven bestiar que utilitzaven com a força de treball pels camps, però també pel consum de les famílies, especialment a Viram. Els pollastres els criaven les dones a les masies i a les cases de la població. Elles eren les encarregades de tenir cura de la recollida d'ous i també d'utilitzar els animals pel consum, finament, i també els venien i amb això obtenien uns recursos addicionals per la família. Els pollastres del Prat van tenir des de molt antic molta anomenada i sobretot es convertia en un plat imprescindible per les festes de Nadal. Les nenes a casa al matí s'alcen i reguen, s'alcen i reguen. Les nenes maques al matí s'alcen i reguen el seu jardí. Jo també rego el meu hortet, faves i pèsols, faves i pèsols. Jo també rego el meu hortet, faves i pèsols i julivert. Pepeta, Sí, a tu també t'ha vingut a veure aquell senyor de Barcelona? sí, tu. Un senyor molt elegant i molt educat, que portava uns ajudants. Sí. Ai, sí, tu. I tan llepafils que semblava, i sense cap mania, va i es fica dins el galliner i comença a rebenar tot la Viram. Igual que aquí, tu. I mira que el tinc deixat al galliner. I amb les darreres pluges, l'aigua es va barrejar amb la gallinassa i va fer un fangueig que ni jo mateixa m'hi volia acostar, tu. Amb carinyo. Mira que n'ets de marrana, Pepeta. Que a tu no et calen les pluges. Tens un galliner que és un desastre. Doncs mira que tu, que la ferum del teu femer se sent d'una hora lluny. Va, noies, no discutim. Que ja tenim prou feina com per mantenir nets els galliners. Què em penseu que volien aquells homes? Jo no em vaig treure l'aigua clara. I això que no vam parar de fer preguntes, Que quines gallines eren millor ponedores, que perquè tenim més gallines rosses que blanques, que perquè tenen totes la cresta tan vermella. Però què s'han pensat aquests? Que venim d'Arbeca. Si les tenim rosses és perquè les blanques no valen per res. Per un ou que ponen les blanques, les rosses en ponen 3. Preu per preu, les rosses, oi? Esclar. Que de lletra no en sabem. Però amb els números no ens guanya ningú. I els galls, que aquí ens triem per criar, que si són molt agressius. Jo el deixava sol amb aquell malparit que li va fotre un trau al meu Joanet d'una picotada. Jo me'n recordo ja! Ben marcat que va anar una bona temporada. I el gall va acabar pitjor. Com de destral al cap i ja tenim pollastre per dinar diumenge. I paciència amb les brases, perquè mira que costa de coure una bèstia com aquestes. Mira, això també m'ho van preguntar. Sí, que si la carn era tendra o molsuda, que si era saborosa o no. I el que més els hi va cridar l'atenció
Era això de les potes, que perquè tenien aquest color de cendra. Oh. He sentit a dir, a les parades de la plaça, que ha visitat totes les cases de pagès del Prat. La Madrona, la que ven bacallà, aquella que és de Viladecans. Ei, em deia que s'ha passejat per totes les masies del poble. Ves que no ens vulguin prendre la vida, mare. O encara pitjor, que no ens vulguin fer pagar per criar gallines. Aquests homes tenien pinta de ser autoritats i aquests se les pesquen totes per escurar-nos les butxaques. Que no! Que el meu Joanet m'ha dit que ha sentit dir a la taverna que es veu que volen triar els millors exemplars per fer-ne una exposició a Barcelona. Perquè els de la capital vegin com de bonics que són els pollastres del Prat. Calla, calla, que en sabran els homes. A jugar cartes a la taverna i que ens deixin els pollastres per nosaltres. Que de galls i de gallines nosaltres, les dones, n'hem criat tota la vida. I que si ara són tan macos i dignes d'admiració, és perquè de mares a filles ens hem passat els secrets de la criança. Això... Sí, senyor! Perquè ara vinguin uns senyoritingos trajats a treure'ns els nostres secrets. Au, va! Què es pensen que els direm? Au, va, a prendre pel sac! Això mateix, a prendre pel sac i ben lligat. Foc, Carlí, bon foc! El Carlí més famós de la contrada. I per mantenir els meus valents guerrillers necessito els vostres cabrons. Ja esteu afluixant tot el que porteu. Què diu aquest poca solta? Què diu que és aquest? Alto! Home! Queda't! T'ha tingut! Jo no soc Carlí, No soc fort, que soc actor, només. ¿Qué diu qué? ¿Qué diu qué? Que no és Carlí, que no és actor, que és innocent! I una merda! Tots diu una mateixa, estàs polític! Alto! Soldat a fadera! Vosaltres! Senyora policia! Senyora policia! No hi són mai quan els dos assassines. És que els senyorins trajats que em volien robar el pollastre. No ho sabeu, si ni gallines, ni pollastres i ni un pam més de terra. I nosaltres, a fer feina i a cantar. A cantar! La padrina va a la font A buscar el ganxinet d'aigua, refilant com un ocell i saltant com una daina. La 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 la. El que ha dit la noia del Pou, nosaltres som les arxiveres que us hem d'explicar la història, som les passades. És el que toca. Però clar, us hem de contextualitzar perquè heu vist un Carlí, un policia, les senyores, les dones de la granja. Doncs bé, aquesta escena última que heu vist és real, la vam viure nosaltres i era perquè estàvem fent un prat ocult, igual que aquí, l'estàvem fent en el carrer i hi havia una escena on sortia el Carlí. I un senyor, un veí, des de la finestra va veure un noi allà amb una pistola i va trucar a la policia i va aparèixer la policia. I ara us explico, us dono la tabarra també històrica, que és explicar-vos això de l'aviram. Tot i que la cria d'aviram és molt antiga, l'avicultura tècnica és més moderna. A Catalunya neix amb l'Escola d'Avicultura creada a Arenys de Mar l'any 1896 per Salvador Castelló Carreras. La tasca de Salvador Castelló va ser molt important a tota la comarca del Baix Llobregat, especialment aquí al Prat, on li cridà l'atenció la varietat local d'aviram, que tenia una gran anomenada en el mercat barceloní i que presentava unes característiques comunes perpetuades al llarg dels segles. Castelló i tècnics del Servei d'Avicultura van visitar les granges del Delta, parlant amb les pageses encarregades de la criança de l'aviram, per tal de buscar els millors exemplars i fixar les característiques de la raça Prat. La Mancomunitat de Catalunya va donar un impuls molt important a l'avicultura organitzant concursos d'aviram
Al Prat, el primer concurs es va celebrar l'any 1921. Des del punt de vista comercial, va destacar, per la seva importància en tot l'Estat, la granja avícola Colomines, que va funcionar des de 1932 fins a 1962. Estava situada on avui es troba el barri de la Granja, d'aquí ve el seu nom. El que també destaca molt més modernament i que va tenir un paper molt important i té aquest paper és l'Associació de Criadors de Pollastre i Capó del Prat, que acull els productors locals. I per fi tenim la nostra fira avícola actual, que se celebra des de 1975 i ja és un clàssic dins el nostre calendari festiu i popular. Seguim. El Prat a la segona meitat del segle XIX va viure una de les transformacions més importants en la seva història, el pas de l'agricultura de secà a la de regadíu. Els antics conreus cerealístics van ser substituïts per hortalisses, verdures i fruiters que van donar molts alts rendiments. Aquests canvis van venir sobretot de la mà de nous propietaris capitalistes que van fer grans inversions en la modernització dels camps, però també del Prat. Però tot això obtenint a canvi importants beneficis econòmics per la seva butxaca, perquè eren capitalistes espavilats. Aleshores, entre aquests propietaris, alguns els coneixeu perquè eren carrers al Prat, com Ferran Puig o Jaume Casanovas. La següent generació de propietaris tenien com a símbol o com a més destacable com a idea del Prat. Com li deia, amic Josep, la seva central fa molt de goig. I a més serà tot un referent mundial. Sens dubte símbol de la modernitat del país. Les comunicacions són el punt. Ja com deia jo una cosa bé del Manuel, aquest conte d'en Marconi i tota la patuleia d'enginyers anglesos de la seva empresa em tenien ben cunyat. No em deixaven ni posar un totxo sense consultar amb tot abans de l'obres. I sens dubte Marconi és símbol de la modernitat del país. Les comunicacions són el futur, papà. Ja ho sap, amic Josep, era caixa o faixa. Per tant, a Marconi no ens donava permís per la central telegràfica si no ens evadia per ser regièsis. Però potser ens feia entre massa. Vostè té un prestigi com a empresari i emprenedor. I això ho haurien d'haver tingut en compte per aquest coll de presos. Tantes discussions per telèfon des de la seva finca. Per cert, la primera línia de tot el Prat. I sens dubte el telèfon és símbol de la modernitat del país. Les comunicacions són el futur. Recorre tindreu sap un altre. Miri, Josep, jo sempre per la modernitat. Per això vaig fer construir aquesta granja, incorporant-hi el millor de la producció lletera. Que ni els suïssos ho fan millor que jo. Mira que me'n vaig fer un tip de visitar les seves famoses granges. Però en això els he sopat. Això sí que era el futur, fill. Ja pot fer-li, don Manuel. Una granja modèlica i reconeguda a tot arreu. Segur que no parareu darrere visita. Ja n'he tingut, ja, sí. Hi ha alguns, com els de l'Institut Agrícola de Sant Isidre, que la ven nova que està nous. Aquests ens han dedicat un articlet molt elogiós al seu cuir. Més que el papà Beller dels millors evidents de Barcelona. I fins i tot proveeix el casa aviat. Sí. Ai, mira orgullós que n'estic, Mira, ara tinc en ment uns quants negocis que em permetran diversificar les activitats. Això sempre és notístic, però el capital queda ben protegit. Vostè sempre ha tingut un bon ull pel negoci. Sí. Mira, i en això és cert que em va ajudar molt el bon nom de l'empresa del meu son. I l'ajut inestimable la meva estimada Flora. Un bon bregatasso de dinero, tio. I no m'ha de tant. Una gran dona, a la que jo sempre he respectat. I que a més era l'hereva de Can Serra, una de les indústries tèxtils més potents. Però això no té ni de saber. Per cert, papà, demà en torno cap a Madrid. Tornen a convocar el Congrés i ens criden a tots els diputats. Sembla ser que la majoria està trist si no vol el que hi fa que ningú. Es veu que han d'aprovar o sigui coi d'impostos perquè les altres han estat tan buenas, que només hi queden termines.
Doncs potser seria un bon moment per buscar suports pel seu projecte d'empresa hidroelèctrica Arquirineu-Lleida, no? Està el fill, home! Fes per parlar amb algú amb influència, havia de convèncer algú Pinitra. Jo vaig fer gestions a la Prat de la Riba, però la Diputació no ve a la facera. Està molt escanyada. Des de la Lliga estem pressionant per canviar les coses, però a Madrid no són gaire receptius. Si aconseguíssim unificar la força de les 4 diputacions, si aconseguíssim fer la Mancomunitat de Catalunya... Visca! No us preocupeu, que d'això me n'ocupo jo. Tinc una mica al Congreso que està molt ben relacionat. Per part de pare ve una missada militars als peripaltes de l'exèrcit i per part de la seva dona té un arbre genealògic farcit de títols nobiliaris. En fi, exercir i noblesa. Això sí que sou condactes, només li falta l'església. Que també ho toca, Que té un oncle cardenal i va ser un dels ministres importants dels que manen de veritat. Així, a través d'aquest amic, podreu arribar al ministre. Que ho veig. Ja ens ho farem venir bé per fer les presentacions. De fet, diumenge a mínim precisament me'l poden presentar al Palmo del Reial... Hipòdrom, que és on es fan els negocis de veritat. Això ho pots ben dir, fill. No ho pots ben dir. Per ser l'altre negoci que teníem, además a un moment, Sí, ora he que seguilitus, però mira que m'han deixat tot d'obrir. Home, com que ells ja tenen que els hi fa la feina, no hi veig a les pobres treballadors. Saps aquí? Què? Que els haurien de fotre totes les finques i col·lectivitzar-les. Calla, calla, perquè encara els sentiran i ens faran fora. Què dius, Neol? Si això, home, un drama. Aquests 3 personatges que acabem de veure són algunes de les personalitats més destacades de la Catalunya del primer segle, del primer quart del segle XX i van tenir un paper molt important en la història del Prat. El més gran, el Manuel Espartán i Salsas, tot i que estava vinculat familiarment a la indústria cotonera, va crear i participar en nombroses empreses de diferents sectors. El Prat va comprar un volum important de terres que va dedicar a l'explotació agrícola i ramadera, on també va construir la granja de Ricalda. A la finca principal anava la família, sobretot a passar estones de lleure i de racó. El seu fill, Eusebio Bertran i Serra, a més de continuar amb els negocis, va ser un dels fundadors de la Lliga Regionalista de Catalunya i diputat al Parlament espanyol. Participava en nombroses societats culturals i esportives i era un gran aficionat a l'automobilisme i a la música. El Prat, a més de continuar l'explotació de les finques familiars, va crear una empresa que va obtenir, entre d'altres, la concessió del servei d'enllumenat públic al Prat. El tercer personatge és Josep Puig i Cadafalç, un dels arquitectes modernistes més importants de la seva generació. Però també era polític i va ser un dels fundadors de la Lliga Regionalista. Per aquest partit va obtenir càrrecs importants com regidor a l'Ajuntament de Barcelona, diputat provincial i diputat a Cos. Però el seu paper més rellevant va ser quan va ostentar la presidència de la Mancomunitat de Catalunya des de 1917 fins a la dissolució d'aquesta institució el 1923 en la implantació de la dictadura de Primo de Rivera. Al Prat, Puig i Cadafalç va construir a les terres dels Bertran una central telegràfica de la companyia Marconi i que encara avui dia es conserva i que es pot veure dintre de les instal·lacions de l'aeroport. Aquest edifici és del 1911. Ara tornarem a passar per aquestes portes, que ara us obrirem, i anirem a la següent lluna de Dios. Ja estem tots. L'agricultura va ser la base econòmica de la població del Prat durant segles. La major part de la població era jornalera i treballava per les terres de propietaris majoritàriament de fora. Això va ser així fins ben entrat al segle XX.
En aquell moment, en el primer quart de segle, arriba al Prat la indústria, atreta per la situació estratègica del Prat, les bones comunicacions, l'abundància d'aigua i la gran disponibilitat de mà d'obra. Durant uns anys, jornalers i obrers van conviure. Quan arribarem? No m'havies dit que la finca quedava tan lluny del poble. I què vols, dona? Si això només és un poblet de mala mort amb 4 cases. Per força, tot i queda lluny. Doncs això m'exclamo, que m'has portat a un poblet miserable. Ja em diràs tu com ens hem de guanyar la vida aquí. Que sí, dona, que no pateixis, que les terres són bones i produeixen molt. Ai, Josep, tu em vols tornar a entabanar? Ja m'ho deia la meva santa mare, que el cel sia, que tu no eres de refiar i que no m'hi havia de casar. No em parlis d'aquella vull dir de la teva santa mare, que el cel sia, que mai em va tenir en consideració. Es pensava que era un pelacanyes i que no et podia mantenir. I mira, aquí ens tens. Anem a treballar les terres d'un dels propietaris més importants de tot el poble i un dels homes més rics del país, Don Fernando Puig. Què et sembla això? Que què em sembla? Que la mare tenia raó, que de mantenir-me res de res, i que les terres d'aquest Don Fernando Puig hi anem a treballar els dos, a pancades a la sol, com hem hagut de fer tota la vida. Això sí que t'ho dic, que els jornals que em guanyi me'ls quedaré i me'ls administraré jo. Així, quan m'afarti de les teves enganyifes, bon vent i barca nova, i cadascú pel seu costat. Però Maria, que no em fas un gra massa? Quan arribarem? No m'havies dit que la finca quedava tan lluny del poble. I què vols, dona, si això és un poblet de mala mort amb 4 cases? Per força tot hi queda lluny. Doncs d'això m'exclamo, que m'has portat un poblet miserable. Ja m'explicaràs com ens hem de guanyar la vida aquí. Que sí, dona, que no pateixis, que les fàbriques són molt importants i produeixen molt. Mira que em vas prometre que no tornaria mai més a passar gana si marxàvem del nostre poble. I així ha de ser. És que t'he dit mentides alguna vegada. Home, Joan, mentides, mentides. Però també ho canvies tota la veritat. Doncs això, mentir i no dir tota la veritat no és ben bé el mateix. Ai, Joan, tu em vols tornar a entabanar? Si ja m'ho deia la meva santa mare, que el cel sia, que tu no eres de refiar i que no m'hi havia de casar. Que hi ha bruix? La teva santa mare, que el cel sia, mai em va tenir en consideració. Es pensava que era un pelacanya si no et podia mantenir. I mira, aquí ens tens. Mira, anem a treballar a la fàbrica d'un dels empresaris més rics i un dels homes més importants de tot el país. Don Nicolás María d'Urgoiti, què et sembla? Que què em sembla? Sí. Que la mare tenia raó, que això de mantenir-me res de res, que a la fàbrica d'aquest Don Urgoiti, hi anem a treballar els dos, a pencar, fent paper i cartró, que ja em diràs tu per què en cal tant, com si això tingués futur. Sí, sí, pencar. Pencar com hem hagut de fer tota la vida. I això sí que t'ho dic, que els jornals que em guanyi me'ls quedaré i me'ls administraré jo. Així com a farti de les teves enganyifes, apa, bon vent i barca nova, i cadascú pel seu costat. Però no fas un gra massa. D'on heu sortit amb aquesta roba? De quin poble veniu tan antiquat? Xitxo descarada? On vas amb aquestes faldilles tan curtes que se't veuen els turmells i quasi els genolls? A veure, nosaltres anem a treballar a la fàbrica de la papelera. Fàbrica? Què és això? Fàbrica? Nosaltres anem a treballar al camp. Això mateix, a les finques de Don Fernando Puig. Sembla com si fóssim d'èpoques diferents. Sí, però vosaltres més antics que nosaltres. I ja posat, sabeu com s'hi va que el Jaume del Mitjot fa hores que hi voltem? Ni idea. Nosaltres acabem d'arribar i també anem perduts. I vosaltres? Com heu anat a petar aquest poblet? Per treballar i sortir de la misèria. Igual que nosaltres. I us paguen bé? Perquè a nosaltres no gaire. Però això és millor que res. Doncs tampoc. Però esperem poder anar millorant, no? Mira, per molt que passin els anys, els pobres sempre seguirem sent pobres. Això és culpa del capitalisme. I dels capitalistes explotadors. Qui són aquestes ara? Dues camarades que estem perdudes. Camarades? Per casualitat no sabeu on es fa l'assemblea en aquest poble? Que ja fem tard. Tant se val. Ja ho trobarem, Dolores.
Frederica, anem, perquè aquests van més perduts que nosaltres. No diuen res. Anem-te. Bé, nosaltres anirem tirant. Això mateix. Que tingueu sort, camarades. Vosaltres també? Ah, i pensem en això del capitalisme. Els actors van canviant, nosaltres no. Nosaltres continuem. Les ciberes passades. Aquestes dues infiltrades són la Frederica Montseny i la Dolores Ibarruri, que anaven buscant el seu carrer, que ja sabeu que en tenen un carrer al Prat. Bé, bona part de la població del Prat era jornalera. Podien ser temporers que venien en els moments de més feina, com la plantada o la sega, o podien ser residents permanents que vivien a les modestes construccions de l'incipient nucli urbà, en especial en els ravals. Els jornalers rebien aquest nom perquè se'ls contractava per jornals, és a dir, per dies de feina. Això feia que no tinguessin ingressos regulars i les seves condicions de vida fossin precàries. La papelera i la seda van atreure molts jornalers per la seguretat que suposava tenir una setmanada fixa i no haver de dependre de les inclemències del temps. Aquests treballadors eren pocs i llavors molta gent de diferents llocs de l'estat espanyol van haver de venir i van venir al Prat a treballar a les fàbriques. Venien sobretot de llocs una mica deprimits econòmicament, per dir-ho d'alguna manera. En aquesta escena, el que s'ensenya, aquesta escena, és que els protagonistes, tot i que estan separats per un segle, ens mostren que les dures condicions sempre es repeteixen. Ara continuem cap allà. Bé, el Prat del segle XX seguia sent una comunitat agrícola petita, però tot i amb això era molt activa i també trobava espais pel lleure i per l'oci. Aquests llocs preferits de la població eren els bars i les tavernes, on s'hi jugava i es discutia de tot. Però no eren els únics espais. És el moment també en el que comencen a néixer les primeres entitats esportives i les entitats culturals. N'hi havia de tota mena, musicals, teatrals, literàries i polítiques, que rivalitzaven sovint entre elles. Fins a la prohibició del català imposada per la dictadura de Primo de Rivera, la llengua del país va tenir un pes molt important. Pompeu, no creus que malcries massa les nenes? Mira que anem justos de diners i no podem fer massa dispendi. Però, Dolors, per què volem els diners si no és per dedicar-los a les nostres filles? Elles són la meva alegria i el meu confort. Sí, ja ho sé, ja. Que si has de triar entre elles i jo, ho tinc pelut. Què dius, Dolors? Que jo sóc la dolenta de la història. Per l'amor de Déu. Sempre tancant l'aixeta de les despeses. Mira, si hagués de ser per tu, que tens la mà foradada, encara passaríem gana i tot. L'amor de Déu, Dolors, no creus que em fas un gramassa? Esclar que t'estimo a tu també. I que també ets el meu confort. Ara, això de l'alegria millor que ho deixem córrer. Què dius, que no t'he escoltat bé? No té sentit, Dolors, es diu sentit. El que tu vulguis, Pompeu. El que et deia és que des que hem tornat a Bilbao que anem més justos i hem d'anar prim. Filar prim, Dolors, es diu filar prim. Pompeu, mira que n'ets de tocar collons, Torracollons, Dolors, coi, que es diu torracollons. Ni tocar ni torrar, que em treus de les meves caselles. Treure de polleguera, Dolors, que es diu treure de polleguera. Ai, mira que et parlo en castellà, Això sí que no, això sí que no. Una nana, sisplau. El que més vol, això sí que no, sisplau. Doncs prou! El que et deia,
És que des que hem tornat a Catalunya que anem més justos. I no podem estirar més el braç que la màniga. Ara m'agrades, Dolors! Fent servir en propietat frases fetes. No, i en això que dius tens raó, L'Institut d'Estudis Catalans no té prou recursos i no em pot pagar com ho feia la Universitat de Bilbao. Doncs no haver marxat. No hi tornem, Dolors, no hi tornem. I tot un senyor enxitller com tu, Dolors. deixant la seva càtedra per venir a fer de filòleg? Sí, de filòleg, sí. Però quin coi de feina és aquesta? Doncs és treballar per la nostra llengua que tant m'estimo i ajudar al seu estudi i coneixement. Coi, no hi tornem. Doncs ja mires quina feina és aquesta. Vinga. I mentrestant, a passar misèries toca. Això. Hola, papa! Angelet, hola! Hola! Hola. Hola, mare. Saps què? Resulta que m'han seleccionat pel partit de tenis aquest diumenge. Què dius ara? Però en Cadriona és la Villanova. La que tenim amb massa curta. Clar, no saps com m'agrada que practiquis el meu esport preferit. Tu saps que jo vaig arribar a ser... Com que necessites una faldilla nova? És que li va curta. Que no en té de vora aquesta? Doncs has descús i ja la tens més llarga. Mama! Això i tal. L'altra. Mira, que me'n vaig a fer unes birres amb una penya, ja arribaré. Quieta aquí? Però tu de què vas? Tot el dia pel carrer amb els amigots sense fer res de bo. Almenys ta germana fa alguna cosa de profit. Elis, ara soc jo de bona. Calla que te meto, Nenes, no us baralleu, coi. Que heu d'estar ben avingudes com a bones germanes que sou. A més, estic segur que la vostra mare, que és tan bona administradora, segur que té un raconet per vosaltres, oi que sí, Dolors? Mira, Pompeu, ni raconet ni punyetes, que aquestes només saben que donar gastos i problemes. Millor dir despeses i mals de cap, Dolors. Hòstia! A fer la mà, Pompeu! T'agrada més així? Molt ben trobat, Dolors, molt ben trobat. I qui coi ve ara? En deu ser el doctor Gallard i Monés, que ens fa el favor de venir a visitar la Teresa. Espero que sigui gratis, aquesta visita. De franc, Dolors. Nenes, aneu a buscar la vostra germana, ràpid, que està aquí el doctor. Sí, està. Per què se'ls ha enganxat l'eusquera, aquestes noies? Bona nit, família. Bona nit. I disculpin les molèsties, però aquesta nit a l'Hospital de Sant Pau ha sigut tremendo. Malalts amunt i avall, moltes proves per fer... Doctor! Tremendo no. Sí, de casa està terrible, però tremendo li asseguro que no. Doctor, aquí tenim la Teresa. Seu, Angelet, seu. Doctor, estem molt amoïnats. Mira aquí, Teresa. Digues 33 i tu és una mica ara. 33 i tu és una mica ara. És igual que son pare. Igual. No ho ha explicat bé. El doctor vol que estosseguis una mica. Sí, del verb estossegar, Jo estossego. Tu estossegues... Ell estossega. Això mateix, Pompeu. Digues 33 i estossega una mica. 33. Així, doctor. Això mateix. Em sembla que tot està bé, no de pel·ligents. I podré anar a cuerda amb la Dolors? De gresca, Angelet, de gresca. I no hi podràs anar, no. Però si el vell ja queda dit que estic bé. Teresa, aquest doctor és tota una eminència i a més no ens cobra. Què pesada aquests? No, és atabaladora, atabaladora. Això sí, el recomano un lloc més saludable per viure. Amb bon temps, amb platja... Badalona? Sí, que hi ha molta marxa. I jo hi podria anar amb elles. I allà la vida és més cara? I com porten el tema del català? Sap què, amic Pompeu, que ja s'ho faran, que això és un lío de família. Embolic, doctor! Embolic! Bé, imagino que l'heu reconegut, és en Pompeu Fabra, el gran estudiós de la llengua catalana i el primer que l'estudià amb una metodologia científica. Ell és l'autor de les 3 eines bàsiques, com són les normes ortogràfiques, la gramàtica i el diccionari. La seva feina va ser reconeguda i impulsada per l'Institut d'Estudis Catalans, creat el 1907 i que és, de fet, l'Acadèmia de la Llengua Catalana. Pompeu Fabra va tenir un gran reconeixement tant a nivell científic com popular.
Tot i aquesta brillant trajectòria com a filòleg, Fabra era enginyer de formació i va dedicar molts anys a aquesta activitat. El 1902 va guanyar la càtedra de Química de l'Escola d'Enginyers de Bilbao, el mateix any en què es va casar, i es traslladà a aquella ciutat on la família va viure 10 anys. A la tornada a Catalunya es van instal·lar a Badalona a causa dels problemes de salut de la seva filla mitjana. A Bilbao van néixer les 3 filles del matrimoni format per Pompeu Fabra i Dolors Mestre. Dolors Mestre era filla d'un farmacèutic i polític benestant de Sant Gervasi. Ella era, com heu vist a l'escena, la que s'encarregava de les finances i l'organització de la família. I Fabra era un apassionat de l'esport, en especial del tennis i de l'excursionisme. Va arribar a ser president de la Federació Catalana de Tennis i màxim responsable de l'esport a Catalunya durant uns anys de la República. Una de les seves filles va heretar la seva afició i va ser campiona de Catalunya i subcampiona d'Espanya. Acabada la Guerra Civil, tota la família va haver d'exiliar-se a França. Nenes! On esteu? Mira que us he dit, És que sempre la davant meu, on està? Vine, home! Estava aquí mirant el percal, a veure què havia. Clara, estem veient el gènere. Sí, has vist? Se la posa molt bona, però bueno, què és això? Què és això? Nenes! Què? Nenes! Què? La mallorquina! La mallorquina? No passa res. No passa res. No passa res. No passa res. Bé, ja us ho dic ara. Jo, en grups tan grans, no treballo. Una altra són principis. Home, una cosa és fer-li un favor a un parell de jovenets que no tenen prou calés per pagar el servei. I un altre és que em vulgueu aixecar la camisa. Nena, que això d'aixecar-nos la camisa ja forma part del servei. A veure si ara et voldràs fer l'estreta. I anar de senyoritinga. Vinga, noia, deixeu vos de serrameques i anem per feina. Sí. Que aquí hi ha molt de negoci potencial. Ja m'enteneu? Comenceu a ensenyar el gènere. Que aquí hi ha pas de que entra per la vista. Sí. I aquí sembla que hi ha una miqueta de les ossites. Sí, és veritat. Oi que sí? Perquè hi ha unes cares que tenen careta de passar amb els... Placa! Veiem la fila d'algunes acompanyats. No m'estranya res. Ara. I veig jo per aquí molt jovenet per esbramar. Que són nerviosa. A més d'un, li fa falta una lliçó de les que no donen a l'escola. Això sí us dic, Sisplau, no demaneu a la mallorquina, que té moltíssima feina. No, la mallorquina no. No està. I a més, no té cap estona lliure. Ella tota la setmana. No. Tota. Ara, això sí, que totes les noies de Cal Savoia som igual de bones. Ei, xato! Sí, tu? Que m'ho estaves esperant, oi que sí, és això? No té vergonya! Que no! Fora amb això! Que no penseu això! Que no! Com he dit, se'ns han colat les noies de Cal Savoia que aprofiten qualsevol moment per fer negoci. Com alguns ja sabeu, Cal Savoia va ser durant molts anys un dels prostíbuls més famosos del Prat i la mallorquina era la treballadora de l'establiment més popular entre els pratencs. Ara ens tornem a posar seriosos i continuem aquest relat històric del Prat.
El creixement industrial del Prat va anar acompanyat de l'arribada massiva de població procedent de tot l'Estat que atreta per les oportunitats laborals que oferia la indústria. En pocs anys, el Prat va doblar la seva població amb un creixement imparable. Però el Prat de postguerra no tenia condicions per acollir tota aquesta població nouvinguda i no hi havia suficients habitatges per ells. La gent s'organitzava com podia, o bé a cases de familiars, o bé llogant habitacions i, si s'ho podien pagar, en modestes pensions. Un fenomen de l'època va ser el barraquisme, que va sorgir al voltant de les grans ciutats com Barcelona i en la seva àrea metropolitana. Les barraques eren construccions, de fet eren autoconstruccions, modestes, i que les habitaven majoritàriament gent treballadora, però que no tenia un altre lloc on establir-se. Al Prat, el nucli de barraquisme més important va ser l'abandonada masia de Can Peixo, que en aquells moments era propietat de la Renfe. Segons la documentació de l'època, hi van arribar a viure més de 60 famílies dintre de la masia i en les barraques que havien construït al voltant. No, María Cinta, que yo aquí no me quedo a dormir, pero ¿cómo es que dormir? Que aquí, por favor, si parece una posis. A mí me busques un hotelet i ja Em vols anar a un hotelet? Si tenim aquí de sobre. Si se te comptes a veure, filla meva, vivint en esta barraca miserable, per favor. Amb tots els respectes, mare. Vos tenen a la ferra del Boston Bisc. Que estic aquí perquè vull. Perquè he seguit el meu home de bona gana i ningú m'ha obligat a fer-ho. Però, xiqueta, que al poble no me faltava res. Que a terra que tenim, torna per viure i menjar tota la família. Això ho diu ara per a fer-me sentir malament. Que bé que va deixar ben clar que tota l'herència, terres i casa serien per a mon germà, que les xiques no poden ser propietàries. Ai, pues és que és la costum això, xica. I mira, contra la costum nosaltres no tenim res a fer, això és així. La costum. Jo le podria explicar de molts costums que antes estaven ben vistes i ara ningú se l'ocorreria mantenir-les. O no sentit de parlar dels gladiadors, que eren un costum dels romans. Lluitar per gust hasta la mort. Vale, però que bé que parles, xiqueta. I quantes coses que saps, mare meua. Escolta, que això és perquè nosaltres, ton pare i jo, mos vam poder permetir que anessis a estudi en vez de treballar. Que a mi, de ben xocoteta, a casa l'amo, a fer feina m'emportaven cada Mare, no fuixi d'estudi, que me la conec. Que estàvem parlant de l'hereu i l'herència. I a mi només me tocaven les molletes. Pues com havien de viure amb ells, tota la meva família? Pues ja em diràs si aquí estàs millor que al poble. Que pareixeu uns mostres ganar replegats, home. Buenas tardes, sogra. home. Quina alegria, veure-la per aquí. Quina sorpresa més agradable que mos ha fet. I... Escolta, si que just aquí vos va tan bé a vosaltres, sí. Suposo que per això heu triat este veïnat tan bo, no? Veigues, un masvell que cau a trossos i un munt de barraquetes pel voltant. Què t'apareix? Mare, no sigui irònica, que me la conec. I vostè sé cantar-los en piada. Doncs mi, sí. Sa filla té tota la raó. Al poble, ben justet que me podria treure un jornal i treballant de sol a sol al camp. I sempre pendent de si lo cap de colla me triaria o no per anar a les terres de l'amo. Clar, i ara té una bona feina. I una setmanada assegurada. Logue o neve. Ai, collons. Si neva també em va la setmanada, este? I vols dir que neva molt en este poble de Malamort? Ai, sogra, com li agrada la broma, No se faciga la tonta, que ja sap lo que sa filla li vol dir. A la seda tinc una feina segura i ben pagada. I si tot continua així, pronte me faran encarregat de secció, Això se l'ho dit, Això són més diners. Home, pues escolta tu. Si tants diners guanyes, mano, potser que invertisques en un piset, no? Quina culpa en tenim naltros si en este poble no hi ha ni pisos ni cases per comprar o llogar? Que no som los únics. Que la majoria de les persones que viuen en aquestes barraques miserables, com viu vostè, són persones treballadores. Molts amb fills. Que han hagut de marxar dels seus pobles perquè ja passaven gana. En canvi aquí treballen al camp i a la fàbrica. I a cada menjada tenen un blat calent. Exacte. Que serà el meu pobre, hi haurà algun dia en què este poble serà molt ric i hasta tindrà vivendes per tothom,
Pues escolta, tu, que no tardiguen massa aquestes meravilles. Jo vull veure'm aquí ja ben instal·ladeta abans de morir-me, xiqueta. No, no li tenim prou aquesta sort, no. I que se moriga la mala bruixa. Què remugues tu ara, tia? Què remugues? Sí, diu que pronte tindrem casa, sí. Que un grup d'obrers s'han organitzat per muntar una cooperativa i construir pisos on som o no. Sí, no, una cooperativa, però que això són coses de raja. Com? Que on mos van portar los rojos? Això estic bien. No, això los seus, senyora. Sí, los fascistes com vostè, que mos volien ben lligats i domesticats, Tu a mi no em digues farcista, No, mira, persona d'orden sí. Res a veure en aquells militarots colpistes. Però seran los mateixos que m'heu d'explicar. Los mateixos estic dient. A mi no me pot arrear amb res. Són les 3 prou! Vostè porti això. I mare, tu entra cap a dins, que farà fred. Me'n vaig a la seu, per tu i jo parlarem després, No parlaré. I tu per què li dones corda? És molt pesada. Ven, démelo. Gracias, que me... Vamos, Carmela. Pepe, ¿por dónde me lleva? ¿Qué quieres? ¿Por dónde quieres que te Que me he lleve? puesto los tacones, Pepe, que estás todo lleno de agujeros. Yo qué culpa tengo de que estoy lleno de agujeros, pues yo qué sé, pues el ayuntamiento, ¿no? Mira cómo voy. Vaya vuelta más tonta que hemos dado, ¿eh? De verdad. Pepe, por favor, para allá. ¿Qué pasa? Que no puedo más, hombre. Que llevamos ya un buen rato caminando y todo un descampado embarrado. ¿Tú estás seguro que sabes dónde estamos? Que sí, mujer, que sí, no sufras. Que sé dónde estamos. Y no me preguntes más, que me chafan la sorpresa. Menos mal que no dejado a los chiquillos con tu madre, que si no... Angelico, a esta hora caminando y despierto. Ay, Carmela, eres de lo que no hay, ¿eh? O sea, te estás lamentando por una cosa que ni ha pasado. A ver, ¿tú ves por aquí a los chiquillos? ¿No, verdad? Pues eso, deja de quejarte. Hombre, es que no para de engañarme. Primero debajo de un puente, con toda aquella gente que no conocíamos de nada y que me daba tan malas pinas. Uy, que se queda allí, ¿o no? Sí, me sacaste. Para llevarme a aquella ruina de Masía. Campeshu. O bien que tenía un techo. Y una habitación para nosotros dos solos, ¿eh, Carmela? Que los que vinieron después se tuvieron que meter en las cuadras. Mira, no me hagas hablar, ¿eh? A eso no se le podía llamar techo. Pero si no se podía dormir allí del ruido que se escuchaba. Gente que había... No, que no lo digo por las 60 familias que estaban allí metidas, no. Sino por el ruido que hacía la casa. Si todo crujía, las paredes maestras temblaban. Bueno, si se podía oír hasta el ruido de la carcoma comiéndose las vigas. ¡Qué exagerada que eres, Carmela, de verdad, ¿eh? ¿Y te saqué de allí también, o no? Sí, pero miedo me da. ¿Por qué? Hombre, porque cada vez que me promete algo vamos de mal en peor. ¡Vas que polla! Podrías decir al menos que vamos de mal en mejor, ¿no? Oye, mira, ¿Qué? que ya hemos llegado. Mira, ¿Qué? aquí lo tienes. ¿Qué tengo qué? ¡Ay, bebé! ¡Ay, bebé! ¡No me digas que tengo un piso! ¡Un piso! ¡Un piso como los ricachones de Barcelona! ¡Ay, bebé, qué ilusión! ¿Lo ves? ¿Lo ves? ¡Ay, sí, lo veo! No, que ves cómo tenías que confiar en mí. Ha costado mucho esfuerzo y trabajo, pero ha valido la pena. Y yo que pensaba que me sisabas para irte al bar con los compañeros. Que no, hombre, que no, que eso era para pagar las cuotas de la cooperativa. Lo que pasa es que yo quería que fuera una sorpresa, el regalo que tú te merecías. Por eso yo cada mes iba cogiendo una miaja de la paga. Pues mira que eres majo, de verdad. Sí, sí, ahora me quieres, ahora me quieres. Pero la de veces que estás enfadado conmigo porque me iba de casa a la obra
a sudar la cansalada, como dicen aquí, y a levantar este bloque. Si te pensaste que tenía una querida y todo. Pepe, pero a ver quién se va a creer que todos los domingos, toda la fiesta de guardar, te iba a la obra. Pero a ver, mujer, si hubiera tenido una querida iría hecho un pincel, ¿no? Y no con la ropa de faena. Ya, sí. Pero si quisiera disimular, ese sería el mejor disfraz. ¿O te crees que me chupo el dedo yo? ¿Ves? Ya te estás enfadando otra vez, Carmela. Y eso no que no he tenido un amante, ni la tengo, ni la tendré. Porque como esta se entere... me manda al otro barrio, con la noia del Pou esa ahí va. Pero mira qué bonito. Y ya no se me va a meter más en casa el polvo de la calle. Y tendremos habitaciones para todos. ¡Hasta para mi madre! Bueno. A ver, el piso está bien, ¿eh? Pero yo no sé si tu madre cabrá. Yo lo veo un poco justo para nosotros 4 y para ella. O sea... Quita. Si con poco se apalla la mujer. Y mira, Pepe, yo que me pensaba que en la fábrica te habían convencido los comunistas y mira, calle más abajo a 26. Casi San José Obrero, menos mal. Eso era para que los burgueses y los banqueros nos concedieran el préstamo para la cooperativa. Los compañeros pensaron que poniendo nombres de iglesia sería más fácil convencerlos. Eso sí, Juan 23 era el Papa Bueno. Y San José, pues que dicen que era obrero, ¿no? Pues como nosotros. Una cosa, Tete, ¿qué palabras son esas? ¿Burgueses? ¿Compañeros? Y ni se te ocurre ir al partido de fútbol el 1 de mayo, que me suena a mí que es una trola de esas que tú me cuentas. ¿Qué Cuidado, trola? cuidado que no conozco. ¿Qué trola? ¿Qué es eso de trola? Me quedé. Tu te n'oblides, que demà a la plaça dels autobusos de 9 a 7 i tu pots anar per capa. Sí, tú no te preocupes, tira. Pepe, ¿con quién habla? Bona nit, senyora. Tranquil·la, sóc amic i ja me n'anava. Només hem quedat per anar junts a la man... Al futbol, això, al futbol del diumenge. Bé, doncs, bona nit, adéu. Tira. Mira, Pepe, ni se te ocurra, mira lo que te digo, ni se te ocurra ir a la manifestación esa, que sabes que está prohibida y que los grises no se andan con chiquita. ¿Qué dices, mujer? Manifestación ni manifestación. Yo al partido de fútbol con los camaradas, con los compañeros de la fábrica. Pepe, ¿tienes las llaves? Claro que tengo las llaves, mira. Vamos, tira para adentro, que te voy a enseñar yo a ti el piso. Pepe, la copa no me saca. Otra vez. El Prat va començar a créixer a partir dels anys 70, a partir del nou eix que representava l'Avinguda de la Verge de Montserrat. Per intentar suplir la falta d'habitatges, les principals fàbriques, la Seda i la Paperera, van construir cases i pisos per a alguns dels seus treballadors, com la Carmen i el Pepe. Una iniciativa destacada va ser la creació, el 1962, de la Cooperativa Obrera de Viviendes, formada majoritàriament per treballadors de la Seda i de la Paperera, que des de l'experiència cooperativa construïren pisos assequibles i de qualitat per als associats. La cooperativa també oferia altres serveis als socis, com una escola o centres per a joves, un com per al que va dirigir la Palmira Domènech. Durant aquesta època destaca també la construcció d'habitatges promoguts pel règim franquista, com el barri de Sant Cosme. La voluntat era netejar la imatge de la ciutat de Barcelona, eliminant el barraquisme i sense resoldre els problemes reals de les famílies, la situació econòmica i social, que és el que quedava. Vaja, mentre us acabeu de col·locar, avanço el rol històric i així amb més via.
L'arribada de la indústria al Prat va oferir a moltes dones la possibilitat d'incorporar-se al mercat laboral i començar a pensar en ser independents. El primer intent de treball industrial va ser a meitats del segle XIX amb unes petites indústries que no van funcionar i van tancar de seguida. Va ser l'arribada de la seda i de la paperera i, sobretot, la creació dels polígons industrials als anys 70 i 80 que van permetre la incorporació massiva de les dones al món industrial. Un paper que no sempre s'ha visibilitzat amb la importància que tingué tant a escala econòmica però també social i cultural. ¡Qué ganas tenía de salir a fumar! Este turno se me estaba haciendo eterno, sí. Y el descanso que no llegaba nunca. Ay, hija mía, eso es por el calor, mujer. Con este bombo, las temperaturas de este verano y el techo de Uralita de la fábrica, aquí se podrían cocer huevos. Pues mira, huevos no sé, pero a mí se me derrite hasta el cerebro. Te digo una cosa, un día vamos a tener un disgusto con la máquina. Ay, mira la Ceci cómo se ha quedado. Es que yo misma no puedo resistir el ritmo de la cadena. ¡Pum! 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 ¿Y el desgraciado del encargado? Perdón, Titi. ¿Sabes lo que les ha dicho a las compañeras de la mañana? Que si tenían calor en el patio tenían la manguera y que se dieran un buen manguerazo. Sí. Eso le gustaría al tío Guarro. Es que a la que te despistas te la está rimando por los pasillos. Que viniéramos a trabajar bien mojaditos así y marcando tetas también, ¿no? Pues lo lleva claro. Ay, ¿sabes qué? Que en mi sección ya han pedido el finiquito dos compañeras, que se casan después del verano y ya no van a volver a trabajar. Pero yo, Carmen, con este bombo y todo, tengo que seguir trabajando. Porque a mi Manolo ni con el pluriempleo le da para llegar a fin de mes. Pues por eso no me voy a casar yo. ¿Carmen? Que no, que ni me caso, ni me echo novio, ni nada de nada. Pero sí, que para que me controlen el dinero, ya tengo yo a mi padre. Como además está muy mayor, yo le escaqué una parte de la semanada y todo lo que gané en horas extras, ni se entera. Carmen, a ver, como si no iba a tener yo para mis gastos. Por favor. Que no, sí que no. Que yo trabajo para ser una mujer independiente y no para que me controlen, y mucho menos un hombre. Carmen, ven aquí. Ven aquí. Tú no me serás de esas feministas. Mira que todas son muy feas. Rosy, que es que a las mujeres nos quieren dominadas siempre. Si es que en la fábrica lo vemos cada día. Trabajamos igual o más que los hombres y cobramos menos. Y nos dicen que es porque no mantenemos una familia. ¿Pero qué familia? ¿Qué familia vamos a mantener si en cuanto nos casamos nos hacen plegar? Oye, pues tiene razón, Carmen, tiene razón. Oye, en casa también, ¿eh? Además de lo del dinero, volvemos del curro tan cansadas como nuestros hombres. Pero somos nosotras las que tenemos que hacer la faena de casa. Los hombres no dan ni golpe. Cuando vivía con mis padres igual, ¿eh? Pon tú la mesa, me decía mi madre. ¿Que eso es cosa de chicas? ¿Y trabajar en la cadena de montaje también es cosa de chicas? Vamos, anda, anda. Sí, es que tengo razón. Ahora eso sí, que no se te ocurra volver muy tarde por la noche, o que no te vean fumar, bueno, o que no lleves la falda muy corta, que menos bonita te dicen de todo. Ay, Carmen, mira, no sé si será la Uralita, el bombo o la peste que echa esto todo el día, pero me están dando un coraje. ¿Sabes que mi Manolo, a pesar de los apuros que pasamos, quiere que deje de trabajar? Lo lleva claro. Que su familia y sus amigos lo critican por no mantener la familia. ¿Qué se ha creído? ¿Qué se ha creído, Carmen? Que los tiempos están cambiando y nosotras tenemos que luchar por nuestros derechos. Y si no le gusta, puerta, ¿eh? Que de tíos haya puñados y de mentalidad más abierta. Ay, Rosy, que la feminista vas a ser tú. Y que tú eres muy guapa. Mira, ¿sabes qué te digo? Que eso de que las feministas son muy feas, eso lo dicen los machistas. Anda y que les den. Muy bien que les dicho, den. Muy bien dicho, que les den. Que les den, perdonan que se interrumpa, pero sí que me he podido excusar editada.
Este domingo hemos quedado unas cuantas. ¿Este domingo? Sí, es de Don Vara. Hemos quedado para hablar de organizarnos. Uy, sí. Vendrán algunas de la GEMO, ¿vale? Para explicarnos un poco cómo lo hará. Ya. ¿Qué? Oye, pues es buena idea. Vale, hemos quedado en el Capri. ¿Vale? En el Capri a las 8, pero hablaremos después de la película. Vale, porque echan una del Paul Newman y del Robert Redford y yo a esos no me los pierdo. Tranquila. Pero Rosy, en tu estado y pensando en hombres. A ver, ¿y tú de dónde crees que ha salido esto? ¡El Espíritu Santo! No, y además esos dos no son hombres, esos son monumentos. Sí. Está muy bien divertirse, chicas, pero lo importante es centrarse un poco en la organización. Así que a ver si podéis avisar a otras compañeras de vuestra sección. Ah, pues sí. Y aviso a la Águeda. Yo la Joaquín. Sí. Y a las Sebas, la bajaqueta. A veure, les noies entraven a les fàbriques a treballar molt joves. Podien tenir entre 14 i 16 anys, és a dir, deixaven l'escola per anar a la fàbrica. En molts casos no eren contractades fins a arribar a l'edat laboral legal. El fet que les noies fossin tan joves feia que també a vegades rebessin un tracte una mica paternalista. La majoria d'aquestes joves vivien a casa amb els pares, havien entrat a treballar a les fàbriques per ajudar a la família econòmicament i donaven sempre que podien el que guanyaven a les famílies. Sempre no, perquè la Carmen, com ens ha explicat, alguna cosa es guardava, però era una forma de tenir una certa independència econòmica i poder comprar-se allò que volguessin. I és perquè les noies acostumaven a deixar la fàbrica quan es casaven. Durant anys va ser una obligació i s'incorporava a la clàusula obligatòria als contractes. El pes social era molt fort i quan va deixar de ser obligatori, moltes noies continuaven deixant la feina per casar-se o, a vegades, retardaven el comiat laboral fins al primer embaràs. A partir dels anys 70 es va començar a trencar aquest costum, fet que cada vegada és més habitual que les dones continuïn treballant, evidentment. Molt bé, Gilberto. Va, estem cantant, superbé. Preparades? Sí? 1, 2, 3, 4. Xamos a Igala, retribució, guanya la Cerdanya de festa major. Què? La coneixeu? La Sardana de la Festa Major del Prat. Ho vaig escriure jo. Li va posar música al gran mestre Ventura i Tort i la va estrenar la cobla principal de Llobregat el 1945. Us veieu amb cor de cantada? Sí, els vostres fills la coneixen perquè la canten a les escoles. Hi ha també aquests, els joves, els de la Caixa. La capsa. La capsa? Això, els de la capsa, que cada any me la desmunten i
Bé, fan una versió més estrafolària que l'anterior, que entre nosaltres jo prefereixo quedar-me amb la meva, perquè, esclar, qui n'era dir jo, penso que el pare. Perdoneu, és que no m'he presentat. Soc en Fernando Casanovas, actor aficionat, president de la Cervantes i botiguer, per servir-nos. La qüestió és que estava a punt de ficar-me al llit i la qüestió és que demà de matina perquè em porten el gènero ben d'hora i he de revisar perquè si falta alguna cosa la clientela se m'exclama. Marga? Ja que hi som, aprofito l'ocasió. Els millors embotits, formatges i cansalada al Casanovas els trobareu. Tenim qualsevol cosa que necessiteu. Arribeu i està a la botiga tancada, cap problema. Piqueu a la porta i jo, o el Fernandet, us atendrem encantats i més si dieu que veniu del Protocol. Bé, no m'he volit comer, siguin immediats. Estava a punt d'enllitar-me, us he sentit i he pensat, això no pot acabar així. No? Les festes han d'acabar com amunt, no? Amb l'esperit elevat. I què millor que la meva sardana. Què dic sardana? Himne! Un himne que cantem i venerem, que ens hauríem de posar així, amb la mà al cor i ben drets, com fan els americans. Bé, els americans tenen un president de color taronja, no serveixen, que valen feliç. Per tant, us animeu a cantar-la? Us hem repartit la lletra, el que farem serà la quarta estrofa. I el que hauríem de fer és organitzar-nos, no? Com juntar-vos, com que sou poca gent, així ajunteu una mica perquè aquest entorn acústic soni molt bé. I ens poseu una mica als alts, enrere, no als baixos, als menys alts, una mica més endavant, i entre tots cantarem això. Però jo em sé d'escriure sardanes, no de cantar, estem així una miqueta tal. Per tant, li demanaré, sisplau, a l'especialista en donar el to brillant d'aquesta cançó, que és la Dolores, és ella, la Dolores. Ella ens donarà el to brillant. Per tant, somriure a la cara, pulmons plens d'aire pretenc, i anem. La festa major del Prat, més bella i més gana, que saluda el Llobregat amb el cant d'una sardana, que és un jardí florit de roses i clavellines. Una sola lluny de galants i de farines. Xim-pum! I com que he vist que hi ha molt talent, el que us demanaria, i si us ve de gust, és que el que podríeu fer és apuntar-vos al Teatre Cadix. El Teatre Cadix aquest any fa 50 anys i ens agradaria acollir... Gràcies, Fernando, moltes gràcies. Molt amable. Pots anar a comptar i tu, si molt res. I sí, perquè... Perfecte, perfecte. On estàs? Gràcies. Fins aquí hem arribat. I espontani, molt bé, m'encanta. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres. Us ben asseguro que hem donat el millor de cadascuna en aquesta fantasia històrica. Hem jugat amb els personatges. Alguns jo crec que us han resultat familiars. D'altres potser us han sorprès. Uns quants us han fet riure, que ho he escoltat jo per aquí, i és possible que hagueu après alguna cosa que us hagi ensenyat algú altre. Ara, tots nosaltres tornarem a les pàgines de la història d'on hem sortit. I vosaltres? Vosaltres què? Vosaltres gaudireu de la llum, l'alegria i la festa. I l'any vinent ens retrobarem. Ens retrobarem nosaltres, ens retrobarem al Teatre Cadix, al Cèntric, l'Arxiu Municipal. Bé, potser algú s'ha jubilat i ja no torna,
Però tornarem a sortir a les places i als carrers per reviure històries i per recuperar pinzellades del nostre passat. Mentrestant, gaudiu de la festa que ja s'endevina i, sobretot, sigueu felices. Visca la Festa Major del Prat! Visca!